Bon dia, Desperta Catalunya, són les 8. Som al Matí de Catalunya Ràdio. Si una setmana de dir-li adéu a Nelson Mandela ha de servir perquè els líders polítics i la ciutadania arreu del món, en els seus àmbits, tots diferents, incorporin l'actitud que va tenir ell per resoldre les diferències amb l'altre, benvinguda sigui la setmana de tribut al líder sud-africà. De moment, només hem vist encaixades de mà i hem escoltat discursos. Ara bé, res del que li va tocar viure a Mandela en el seu país té similituds amb el que passa a Espanya. I sorprèn que Mariano Rajoy aprofiti la vinentesa per cridar des d'allà a la unitat del país. Res a veure, tampoc, o poc a veure, diguem, eh? La seva actitud per resoldre un conflicte institucional, el que tenim aquí, que fins ara no s'ha traduït en actitud de concòrdia i comprensió dels posicionaments democràticament majoritaris dels catalans. De moment, no ens movem de la política de declaracions. I, en canvi, l'acció política indica la voluntat de recentralització de l'Estat. I això podria afectar, no només des d'organismes propis, n'hem parlat aquests dies, sindicatura de comptes o síndic de greuges, però també, per exemple, la gestió de beques universitàries o la gestió per, d'alguna manera, certificar que els professors universitaris d'aquí tenen els requisits que són vàlids segons el nostre sistema. Fa dues setmanes, Antoni Castellà, secretari d'Universitats i Recerca, es va reunir amb el ministre Wert, que ara, un cop aprovada la LOMCE, vol reformar la Llei Orgànica d'Universitats. Li volem preguntar a Antoni Castellà en quin sentit creu que la reformarà, amb quina complicitat per part de les universitats catalanes, que ens expliqui quins són els plans del Ministeri d'Educació pels nostres centres universitaris, que han patit ja en els darrers anys també retallada de recursos. Però ahir l'expresident espanyol José Luis Rodríguez Zapatero ens va voler tranquil·litzar. Diu que els espanyols estimen Catalunya, la necessiten. L'únic problema, segons Zapatero, és que hi ha un diàleg pendent. Aquest deu ser el dilema dilatant dels mandataris espanyols, inclòs ell, que no saben com resoldre, per més que en parlin en gires mediàtiques per promocionar llibres. Però alerta, perquè mentre ells s'entretenen en declaracions, aquí i allà UPyD, com Ciutadans, puja a les enquestes, com saben, no té cap problema comparar l'afirmació del catalanisme i la seva història amb el nazisme. Un cop més. Ja no són només 13 TV i Intereconomia qui creu aquesta línia vermella. Aquest cop és Rosa Díez, que ocupa un escó al Congrés dels Diputats. Veurem si hi ha o no alguna resposta dels demòcrates espanyols que tant ens estimen.